El 27 de març es va finalitzar el termini amb una única empresa que es va presentar, que és Anglada Partners. D'aquesta empresa, segons l'informe dels tècnics, el que es vol és la proposta gastronòmica, que girarà entorn d'esmorzars saludables, una àmplia proposta de tapes de qualitat i una carta basada en també en plats a base de productes de proximitat per als dinars i sopars. També es comptarà amb un servei de bar amb oferta contínua, amb cafès, infusions, sucs, begudes, entrepans. Es té en compte que es prioritza també els productes de la Garrotxa, el tema de productes locals, i que sempre que sigui possible es comprarà directament el productor o fabricant, especialment el que són els productes, doncs, fruites, verdures, pa, carns i peixos, embotits i formatges. També es valora la proposta de funcionament, tot el que és el pla de gestió dels 3 anys que es presenten, els primers 3 anys, i també, doncs, que es disposarà d'un local, que també es demanava, que s'utilitzarà a baix a la ciutat per magatzem de mercaderies. També es proposa o es valora positivament les activitats pedagògiques que presentarà el que vol fer l'empresa i que ja s'ha coordinat amb el Parc Natural de la Zona Volcànica, per fer una proposta, doncs, que encaixi també amb els interessos i la voluntat del parc. La proposta d'equipament, que també s'ha acordat i s'ha consensuat no només amb els tècnics municipals, sinó amb els tècnics que han fet la mateixa obra, sobretot el que és el mobiliari de l'espai i de l'exterior. El tema dels horaris, amb la idea d'obrir caps de setmana i festius en època d'hivern, i ampliar-ho a l'obertura diària, doncs, excepte un dia, durant l'estiu. L'oferta econòmica és de 3.500 euros de cànon, 500 euros més del que es plantejaven, amb un arrendament previst per 10 anys. Un cop adjudicat, valorar també que un dels socis, doncs, és una persona d'Olot, que per tant coneix bé la ciutat i coneix bé el projecte, el volcà, i que amb les reunions que hem anat tinguent amb ell, que ell ja ha tingut no només amb el parc, sinó amb l'associació d'hostalatge, amb la Fageda, amb Turisme Garrotxa, doncs hem pogut constatar una bona entesa i una bona voluntat que entén el tipus de servei que es planteja, i per tant esperem que funcioni, que vagi bé i que, doncs, sigui molt utilitzat per la gent de la ciutat i també pels visitants. Moltes gràcies. Senyor García, té la paraula. Gràcies. Com vostès saben, nosaltres sempre ens hem manifestat contraris a establir aquest negoci, aquest tipus d'activitat al volcà Montsacopa. Una de les raons més importants és que ens semblava introduir una activitat econòmica que feia competència als establiments actuals al centre de la ciutat o propers al volcà Montsacopa, que s'ha passat i encara s'està passant una situació molt difícil. Per tant, ens semblava que no era adient. Sí que tota la restauració que s'ha fet del volcà ens sembla perfecta, però que aquests possibles visitants, el que calia un cop haguessin vingut aquí, és que el consum el fessin amb els negocis, diguéssim, que ja estan establerts. Recordar que es va fer un primer concurs, es va adjudicar amb una empresa, que aquesta va renunciar, per tant estem parlant del segon concurs. Dir que no hi participa cap dels professionals d'Olot, i sembla, per la informació que van donar, si no recordo malament, que la persona que se li ha adjudicat no té experiència en el sector, i mirant la puntuació que se li ha fet és de 52 punts sobre 110 possibles. Això a l'escola seria un suspens. No? Bueno, una mica per totes aquestes raons nosaltres ens continuem oposant a aquesta situació. Gràcies. Molt bé, senyor García. Moltes gràcies, senyor Rubio. Endavant. Sí. Bé, nosaltres ens estendrem una miqueta, o bueno, no sé si trigarem molt o poc, però només recordar-li al senyor regidor que els concursos no es guanyen per bona voluntat, sinó per la puntuació que s'obtenen. Abans d'entrar en detall, saben que la CUP sempre ha estat en contra d'aquesta edificació, restaurant, xiringuito, Frankfurt, com li vulguin dir, i pel que veiem no només la CUP hi està en contra. Com ha recordat el company d'Olot en Comú, cap negoci d'hostaleria, restauració o empresa relacionada amb l'hostaleria de la comarca ha optat a participar a aquest concurs. I la pregunta és per què ningú s'hi ha presentat. Ja ens la contestaran. Per tant, nosaltres pensem que estem davant d'un projecte fracassat.
I diem fracàs perquè es veu clarament com que aquesta construcció no ha tingut ni el suport ni el recolzament del sector, dels professionals del sector. No ha tingut ni el suport local, comarcal o fins i tot provincial. Per tant, això ens aboca a dir que aquest projecte no era necessari ni pel turisme, ni per l'hostaleria, ni molt menys pel volcà. Per tant, ens aboca a dir que era un cert capritx d'un regidor. I els capritxos solen ser cars, com és el cas. Entrant en el fet que requereix el títol del punt, anem a parlar del concurs. Sembla, com és, que l'única empresa que ha participat al concurs ha guanyat la licitació, en aquest cas ha guanyat Anglada Partners. Si googlegem aquest nom, anem a parar a la pàgina d'un bufet d'advocats amb seu a Girona. Des del nostre punt de vista ja comencem malament, però que fa incentivar el teixit empresarial local, l'esperit emprenedor, potser em diran que un dels membres d'aquest bufet és de la Garrotxa i que li encanta la cuina. Bueno, passem a una altra qüestió. Doncs. Anem a la puntuació. El primer cop que es va obrir el primer sobre, que va ser en el segon concurs, en el segon ple, aquesta empresa va tenir una puntuació de 52 sobre 110, per tant, va suspendre. Estem parlant, per exemple, que del tipus de cuina va tenir un 7 sobre 14, no va presentar cap pla d'empresa a 3 anys vista, tampoc no té cap punt del pla d'empresa a 3 anys vista, tampoc té la Carta Europea de Turisme Sostenible, pel que fa, vostè ha dit que té una gran activitat pedagògica, li han donat un punt sobre 5, no, d'idiomes li han donat 0 punts sobre 5, això fa un total de 52. Quan, evidentment, no s'aprova aquest concurs, els concursos públics, el que es fa és demanar doncs, que aclareixin si poden millorar aquesta puntuació requerint una certa documentació. Per exemple, se li va demanar doncs, si disposa d'algun local a la ciutat per poder utilitzar com a magatzem, aclarir com es pujaran a abocar productes que requereixen refrigeració, una memòria descriptiva del mobiliari interior i exterior, dades utilitzades per arribar als imports que figuren en el pla d'empresa que s'ha presentat, que des de l'elaboració aquest pla d'empresa es desestima totalment. Llavors, quan l'empresa els hi torna a presentar aquesta documentació, ens trobem que augmenten la puntuació només de la proposta de funcionament del bar. No augmenten idiomes, no augmenten activitat pedagògica, potser milloren una miqueta el que fa el pla d'empresa, però continua sent un pla d'empresa poc fiable. Llavors el que nosaltres sospitem és que aquest concurs s'ha convidat o s'ha demanat a aquesta empresa, sisplau, participa al concurs, que si no es quedarà desert i per tant no podrem obrir aquest equipament. Per tant, segons l'informe MES per la Comissió d'Experts, els concursos... Ara m'he perdut el paper, ja el trobaré. Veiem que, deixant de banda el que pensem de l'empresa, nosaltres pensem que s'ha gairebé obligat aquesta empresa perquè gestioni aquest equipament, que ningú, ni tan sols els membres de Turisme Garrotxa o de l'Associació d'Hostalatge, volen gestionar. Per tant, nosaltres continuem dient que és un error i que és un projecte fracassat. I votarem en contra. Moltes gràcies, senyora Ana Bernades, endavant. Gràcies, senyor alcalde. Bé, nosaltres, de fet, en la quantitat de plens on ha sortit aquest punt ens hi hem manifestat a favor, sempre patint i vetllant per la preservació del medi i la veritat és que el que valorem positivament és que la rehabilitació del fort ha estat així, és a dir, ha estat exemplar i per tant d'entrada no hi ha cap afectació a l'entorn i el que nosaltres esperem i no entrarem en totes aquestes observacions no perquè el desglossament aquest dels diferents punts de la licitació no els trobem adequats que es comentin, però de fet entenem que aquest punt ja pertany a la gestió de l'equip de govern i per tant nosaltres mirem endavant i el que demanarem sobretot és que es velli sobretot pels accessos. Nosaltres, tot i que sempre ens hem manifestat a favor d'aquest projecte, sí que és veritat que ens va decebre moltíssim el dia aquell que van anar a fer la presentació i els hi vam comentar a dalt al volcà i vam pujar doncs, amb els
taxis o les furgonetes aquelles llogades, malgrat tinguessin els permisos del parc, sempre pensem que aquestes actuacions s'han d'evitar a la mesura del que sigui possible. I per tant, doncs, el que els demanem és que sobretot vellin pels accessos. Ara hi haurà una cosa que fins no hi havia set, que és el tema de la contaminació acústica. Suposem que tindrà un horari doncs, habitual d'obertura i per tant, a partir d'una determinada hora pot ser que hi hagi més soroll de l'habitual i per tant això jo penso que s'hauria de mirar de controlar el màxim de bé possible, encara que sigui amb una ordenança especial per a aquella zona. I també el tema de, diguem-ne, esperem que no sigui grans coses, però brètols o bretolades nocturnes, és a dir, l'afluència de gent depèn de quines hores en aquella zona, que tampoc era habitual perquè evidentment no hi havia res atractiu a dalt del volcà, doncs pot ser que ara això canviï i per tant doncs, vetllar per totes aquestes coses penso que serà molt positiu per no modificar en la mesura del possible doncs, l'entorn i els hàbitats que trobem a dalt, al món s'acopa. Un altre punt, i és que vostès han comentat que oferirien un servei educatiu o uns serveis pedagògics educatius. El cert és que aquí a la comarca tenim moltes empreses que ja fan aquests serveis, per tant, a nosaltres no ens agradaria que un servei de restauració d'alguna manera entrés en competència amb aquests serveis que ja han establerts a la comarca i per tant entenem que potser el millor seria que hi hagués un punt d'informació del parc i que per tant aquest empresari del servei de restauració gestionés un punt d'informació del parc, però que potser no seria massa bo per les empreses que ja treballen a la comarca oferint serveis educatius ambientals que hi hagués una altra nova empresa que a través d'aquesta concessió diguéssim de l'hostalatge fes també aquesta feina, que jo penso que seria entrar en una competència que no crec que les empreses de la comarca els hi convingui massa. I per tant doncs amb la confiança més o menys amb la confiança de que vetllaran per tots aquests punts, doncs esperem que, bueno, que aquesta oferta doncs, el que doni és la possibilitat que els ciutadans d'Olot puguin gaudir encara una mica més doncs, de l'entorn que hi ha a dalt al Montsacopa i sobretot que la gent sigui prou respectuosa i sàpiga en tot moment en quin entorn està i no que no confonguin l'ambient aquest de bar nocturn en l'àmbit on està situat. A partir d'aquí doncs, esperem que la gestió sigui correcta. Senyor Vaireda. Gràcies. En relació al que deia el senyor García, comentar-li que, no, que nosaltres hem tingut reunions amb mocions d'hostalatge amb diversos membres i que hem parlat específicament amb molts dels establiments que estan propers al volcà per si els interessava. I per tant, sí que hem fet aquest gest i algun fins i tot s'ho va estar pensant, però al final no hi va optar. No estem parlant de... És a dir, el projecte que es va fer era un projecte en l'establiment, el primer, era un projecte completament diferent. És a dir, era un projecte arquitectònicament molt diferent i per aquesta raó l'empresa que tenia, la primera empresa que tenia unes expectatives, que era una empresa Blot, però que tenia unes expectatives de fer un servei doncs potser més gran del que també inclús com a ajuntament volíem, quan es va veure que aquest projecte a nivell arquitectònic doncs el reduïa per també voluntat de cultura i quan vam explicar doncs, el parc i dels serveis tècnics de l'Ajuntament va ser quan aquesta empresa es va retirar, per tant aquest sí que seria un altre projecte diferent. I en quant a la puntuació, el total de puntuació és de 195 punts, són 95 punts, no, perquè vostès no sé per què no compten la puntuació de l'oferta econòmica, però són 195 punts i la puntuació són 95, que és un 6, i això és un B a les notes i per tant no és un suspens, sinó que és un B. Del senyor Rubió, que té molta inventiva, jo li demanaria una mica més de precaució en fer determinades acusacions. Li demano que, perquè si vostè té alguna prova d'això que diu, doncs... perquè ens ha, o m'ha acusat d'anar a buscar jutge aquesta empresa la primera vegada que hi parlo, no els coneixia de res, i per tant no hem pressionat a ningú. En tot cas, hem tingut reunions amb l'associació d'hostalatge per intentar que ho expliquessin, i ho hem reunit amb representants de l'associació d'hostalatge, i és els únics contactes que hem fet, i es pot imaginar que si nosaltres haguéssim pensat anar a buscar, doncs, és que no sé exactament per què ho dic, perquè de veritat que no els conec de res, els hem conegut, i per tant jo li demanaria una mica més de... les sensacions les guardi per vostè, en tot cas, i no les expliqui al ple. En tot cas, també s'inventa... No, sisplau,
deixa que en torni el senyor Virat i després li passarem la paraula, però de veritat, no es poden fer acusacions. Això és, una vegada ja els hi vaig dir, això no és la barra del bar, això és el ple de l'Ajuntament d'Olot. I quan un diu una cosa aquí que queda registrada i així, doncs jo crec que no pot parlar de que m'ha semblat perquè passava per allà, sinó que un ha de tenir un convenciment seriós de que les coses són així, sobretot si es parla de coses que fins i tot podrien ser dubtosament legals, això d'obligar algú, no sé com podem obligar algú, però bueno, obligar algú, escolti, de veritat, jo crec que han de tenir un cert, que quan s'expressen han de tenir un cert respecte i han de tenir una certa seguretat del que diuen. No es pot dir, oh, com que a mi em sembla, esclar, és que si jo començo a dir el que a mi em sembla, no els agradarà gens si jo dic el que a mi em sembla. Igualment no tinc de demostrar-ho, jo només tinc de dir, a mi em sembla. No, sisplau, la paraula del senyor Bairet i no fem debats. Dos, quan un diu una cosa aquí ha de tenir una certa seguretat, no és més o menys em sembla. Fer córrer rumors crec que és una cosa gravíssima. I llavors, quan tinguin coses demostrables, escolti, a totes, però ull en fer acusacions de coses que no, que, en fi, no sé, que si és això, que si té proves, escolti, les presenti, perquè nosaltres ho acceptarem absolutament, o que es pugui demostrar, però només perquè tinc una sensació, o m'ha semblat, en el ple de l'Ajuntament, crec que té una certa repercussió. Senyor Vallès, acabi. Gràcies. En quant a aquesta empresa, aquesta persona és de la ciutat, té experiència i havia tingut un bar a la ciutat. El tema de l'empresa d'advocats és perquè és un despatx d'advocats i s'han presentat amb el mateix nom, es van plantejar inclús un cop ja s'havien presentat de canviar la forma jurídica, però és perquè utilitzen aquesta forma jurídica i per tant ens sembla que no ha de tenir més importància. En tot cas esperem que funcioni, que vagi bé. A nosaltres ens sembla que totes les persones que tenen ganes d'emprendre i tenen il·lusió, i és el que ens han demostrat, que tenen ganes, que entenen el projecte, doncs ho vulguin fer i esperem doncs, que funcioni. I jo m'agradaria doncs, que també des de la CUP esperin que uns projectes no fracassin, sinó que funcionin. És molt trist veure regidors de la ciutat que sembla que els satisfà que els projectes de la ciutat fracassin. En tot cas, han d'acceptar democràticament que és un projecte que s'ha impulsat democràticament des de la majoria i un cop s'ha impulsat, el que s'hauria d'esperar com a regidor és que intentar que vagi bé i participar que vagi bé. I de veritat que m'entristeix pensar que a vostès els hi agradi que les coses vagin malament a la ciutat i potser amb això es pensa que els aniran bé a vostès. Doncs la veritat que m'entristeix una mica. En quant a Esquerra, el dels accessos doncs, està parlat i amb el parc i també amb ells. El tema també se'ls ha avisat en el tema del soroll. En quant a bretolades, de fet esperem que disminueixin perquè ara n'hi ha de bretolades. I per tant, no sé si hi pugen sovint, però desgraciadament n'hi ha. Hi ha molt de botellón, hi ha pintades i per tant hem d'esperar que amb aquesta gent allà doncs, el control sigui una mica més exhaustiu i per tant esperem que això millori. I en quant a les propostes educatives es tracta senzillament de que quan vinguin visitants amb les famílies tinguin alguna proposta educativa per sobretot els nens. I això s'ha acordat amb el parc, no vol dir que hi hagi un servei de guiatge, sinó que tinguin potser, tampoc sé els detalls, però la idea de que tinguin el tipus de material més didàctic perquè els nens que són allà, mentre els pares poden dinar o poden prendre alguna cosa, doncs puguin aprendre en relació als volcans. I aquesta és la proposta i el que s'ha parlat amb els serveis pedagògics del parc. I en tot cas agrair-los la confiança a Esquerra Republicana. Gràcies. Intervenció? No. Senyor Rubió, endavant, té la paraula. Sí, bé, gràcies. Primera, ja és el 5è o 6è cop que el senyor alcalde doncs s'abraona contra i ens acusa directament de coses que no fem, per tant li demanem que ens respecti. Segona cosa, el seu regidor també ha exposat sensacions en el mateix argumentari que ha fet servir. Doncs per tant no ens acusi a nosaltres de coses que vostès també fan. Tercera cosa, ens ha acusat directament de que nosaltres volem que els projectes de ciutat no funcionin. Mentida. Aquest projecte no és un projecte de ciutat, és el seu projecte. Llavors, evidentment, aquí no compartim el projecte de ciutat. Senzillament això, des de la més respecte, discrepància política. Si no entenen això, pleguem. Perquè nosaltres no passarem pel tubo. No passarem pel tubo. Defensem projectes diferents de ciutat. I ja està. Només això. I el que diem, que ens sembla que s'ha convidat, etc.,
És una empresa que no és de la Garrotxa, el nom Anglada i Bufets, etc. Per tant, bueno, ens dona aquesta sensació i ja està. I demanem respecte, doncs, per les nostres posicionaments, que encara que no siguin com els que vostès s'esperen, doncs almenys els respectin. Jo només li demanaria una cosa, que es llegeixi l'acte, perquè diu coses que només llegint l'acte veurà que es contradeixen el que ha dit ara amb el que estava dient abans. Només es llegeixi l'acte i ja està, és l'única reflexió. I espero que a partir d'aquí entenguin el que jo dic, entenguin el que jo dic. Sí que vull fer una reflexió en relació a aquest projecte, que nosaltres sí que considerem un projecte de ciutat, però és igual. Només s'hi ha d'anar-hi donar una volta i veure l'obra que s'ha fet. És a dir, d'un espai on només hi havia ortigues i on no s'hi podia anar-hi, s'ha fet una restauració d'un fort fantàstic. I que l'hem pogut fer-la a dintre del projecte, a dintre d'un projecte global que tenia a veure amb turisme i que d'aquí doncs, han vingut uns recursos i que, per tant, no era una cosa que poguéssim fer aïllada. Només anar-hi donar una volta. Només comptar les coses complementàries que s'han fet. Ara no s'hi pot pujar en cotxe, no s'hi pot pujar de cap de les maneres perquè hi ha una rasa oberta, perquè s'estan pujant tots els serveis, portarem serveis allà dalt, hem comprat una part de la gradera, tot això està en relació amb aquest projecte d'obrir a dalt un lloc que serà sobretot de servei per la gent que hi pugi. I la gent que hi pugi són sobretot gent d'Olot, que fins ara no podien ni fer el pipí enlloc i ara tindran un lloc on te podran anar a fer, o si volen fer una Coca-Cola, o si el diumenge volen anar a passejar amb els nens, tindran un espai. I si hi ha turistes que hi pugen i a més si volen quedar-se a menjar, fantàstic. La preocupació per l'empresa, però escolti, nosaltres també estem preocupats ja com funciona això. És una cosa innovadora, és una cosa diferent, veurem com anirà. Suposat que no els hi vagi bé i ho decideixin tancar, la gran restauració que s'ha fet allà dalt, això es quedarà per la ciutat, això quedarà per la ciutat. I per tant, crec que és un projecte que té pocs riscos. I en canvi sí que ha portat doncs grans beneficis. Teníem problemes de qui obria, qui tancava, totes aquestes coses s'han anat millorant gràcies a aquest projecte. Que després la gestió del bar veurem allà com anirà. Quanta gent d'aquests que pugen allà dalt el faran servir? Jo espero que siguin molts, però bueno, és igual. Això serà una cosa que es demostrarà amb el temps i ja està. I que pugui saber si, no sé per quant temps ho hem fet, però quan ho tornem a treure el concurs podria haver-hi algú que s'hi voldran presentar perquè ja s'haurà demostrat que allà dalt funciona. Però és un projecte que ha dignificat molt el fort de Sant Francesc, que estava absolutament abandonat, ha dignificat molt els serveis que deu pujar els serveis d'allà dalt, els serveis que trobarà la gent quan arribarà a dalt, ha dignificat moltíssimes coses. Com anirà el bar? El nostre desig, ostres, que els hi vagi molt bé i que quan el tornem a concursar se n'hi presentin 10. Que això va més just, doncs haurem d'assumir-ho, però el temps donarà i traurà les raons. El temps donarà i traurà les raons i és un bon projecte per dalt a Sant Francesc, on evidentment hem comptat amb la col·laboració del parc, hem comptat amb la col·laboració de moltíssimes institucions. No ens hem llançat a fer una cosa, no ens hem llançat a fer una cosa que sense tenir en compte el parc i sense tenir en compte ningú. Ho hem parlat amb tots i hem pujat i n'hem parlat i s'ha anat millorant en cultura ha vingut, ens ha fet la tira de correccions, hem hagut de canviar projectes i coses per poder-ho fer. Jo crec que només ofereix millores i bueno, espero i serveix per la gent i espero que sigui doncs, bo per la ciutat durant molts anys. Algú vol intervenir més? Sí, senyor García. No, molt breu perquè és que si no, d'alguna de les seves expressions, sembla que si no estem d'acord amb el negoci del restaurant estem en contra de tot, no? Ja hem dit i vull reiterar que està molt ben feta la restauració que s'ha fet, que l'obra arquitectònica em sembla molt bona. O sigui, l'única oposició nostra és que pensem que un negoci de restauració no hi tenia cabuda, diguéssim, aquí, que en tot cas la solució per fer tot això hauria d'haver estat igual sense haver de recórrer, diguéssim, al restaurant, però amb tot l'altre reconeixem la feina feta i a més hi estem d'acord, no hi estem en contra de tot el que s'ha fet. Volia en tot cas que quedés clar, perquè si no sembla que ens oposem a tot, no? No, està claríssim i les meves paraules eren és a dir, part de la discussió que vam haver tingut amb el senyor Rubio i tal, les meves paraules eren, en general, ben positiu, sense contradir ningú, intentant-li donar un valor a tot el que ha portat aquest projecte des del moment que vam començar a treballar, la taxa turística, després en parlarem de com vam poder finançar, les coses que han anat sorgint i que hem anat afegint aquí.
intentar posar un valor positiu en aquí i entenc perfectament que el del bar pugui tenir els seus dubtes. Jo no els tinc, els dubtes, jo crec que anirà bé, però entenc perfectament que algú li pugui tenir dubtes de si això serà rendible o no serà rendible, si això d'aquí 4 dies, o si això serà un èxit i d'aquí 4 dies hi haurà més gent que ho voldrà fer. No ho sé, és l'únic dubte que he explicat. Tot el que més, jo només he intentat posar en valor les coses positives que han sortit del projecte aquest i que acaba doncs, amb aquesta adjudicació, que és el que estem parlant ara, però jo hi posava en valor de tot el que més. Alguna altra intervenció? Doncs ho posarem a votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Molt bé, doncs donaríem per aprovada aquesta adjudicació.